Bona tarda, benvinguts al programa 180 segons, un programa de debat entre el que meu amic i company Òscar Hijosa i jo debatem, intentant no interrompre'ns. Òscar. Hola, molt bona, Robert. Avui tenim dos temes candents. El primer de tots és l'afectació als espais i vies públics dels esdeveniments esportius, però tenim també un tema molt rellevant i d'actualitat, que és el tema de les licitacions d'obres en l'àmbit de l'Ajuntament, i en aquest cas el que ha quedat desert, no?, amb el tema de la coberta de la Casa Consistorial de Tarragona. Et sembla que comencem? Sí. Començarem, si et sembla bé, pel tema de les afectacions. La veritat és que des de fa uns anys, la veritat és que els events esportius avui en dia passen per tot arreu, no? I la veritat és que és complex el fet de que la ciutat acabi assumint aquest tipus d'afectació, no? La veritat és que molts cops a nivell d'organització les seves grans despeses venen produïdes sobretot perquè les afectacions a la ciutadania no els afectin en un grau més gran. Bueno, jo diria que tenim una ciutat encantadora, una ciutat bonica, que d'alguna manera reclama el fet de que hi hagin esdeveniments de caire local, nacional o internacional en l'àmbit esportiu. Però això també requereix d'un ordre de poder fer les coses ben fetes i que a banda d'aquesta promoció de ciutat, doncs tinguem també que els veïns estiguin contents i que no els afecti diàriament a cada un d'aquests esdeveniments. Bé, els events esportius són necessaris per un recolzament amb la gent que els practica i per una difusió de ciutat, per una difusió en aquest cas segurament de territori i per intentar d'alguna manera treure profit a tot allò que van fer fa un any, que van ser els Jocs, i sobretot perquè jo crec que Tarragona és una ciutat esportiva, no? És cert que possiblement la mancança d'aquestes comunicacions o la implicació que possiblement en algun moment tenim entre els organitzadors, els propis practicants i la societat o la ciutadania, doncs ens fan que arribin a temes doncs a vegades desagradables perquè la gent es queixa possiblement per unes activitats que són del tot lúdiques i que en la gran majoria de casos no hi ha un ànim lucratiu, no? Crec que aquesta gestió s'hauria de fer en temps i sobretot amb implicitat de la societat. Bé, parlem molt sovint de que Tarragona és una ciutat que necessita un ordre en el que és l'urbanisme de ciutat i ens trobem amb les mateixes quan parlem d'esdeveniments esportius, no? Tenim una sèrie d'equipaments que estan molt distribuïts per als diferents barris de la ciutat, cosa que és molt bona, i que tothom tingui possibilitats de generar doncs, esdeveniments esportius també és molt bo. Tenim clubs de la ciutat que també representen a barris que també ens ajuden d'alguna manera a que tothom practiqui esport i que tothom tingui esport d'elit a la ciutat, però resulta que quan parlem d'esdeveniments de caire global, de caire multitudinari, tot va patar els mateixos 4 o 5 carrers de sempre. I, clar, normal que la gent estigui emprenyada amb el fet de que doncs, no pugui disfrutar dels seus espais perquè hi hagi una sèrie d'esdeveniments que no tenim la capacitat ni la inventiva de posar-los a generar en llocs que realment doncs, siguin d'impacte, no? Però jo crec que hi ha molts llocs que no hi ha habitatges i que realment poden ser molt bonics a l'hora d'exposar internacionalment la ciutat. Bé, ficar-se en aquest cas en la camisa del corredor o de l'esportista que fa aquesta activitat, jo entenc que no és el mateix córrer per un carrer en el que no hi ha ningú que no per un carrer en el que la gent l'anima i que majoritàriament la gent està entusiasmada en que realment això sigui així. Això afecta en aquest cas segurament a llocs d'aparcament, en llocs de pàrquings, en llocs de mobilitat, etc. Però com bé hem comentat amb altres programes, entre tu i jo, Òscar, està molt clar que al final tothom es queixa quan les coses les tenen i no quan no les tenen. Al final, el fet de les festes, quan parlem també de centralitzar-les en un lloc, en les activitats esportives, pues, també ens queixem. Però la realitat, al final, és que hem de ser tothom una mica més permissius, entendre aquesta situació i també és ben cert que l'organització ha de treballar conjuntament en la ciutadania perquè això s'assumeixi d'una forma natural i normal en una ciutat com Tarragona. Sí, tenim una manca a la ciutat i al territori del que és la participació ciutadana. O sigui, a vegades reclamem als polítics que facin les coses que vol el poble i resulta que no fem participar la gent de quines coses volen als seus carrers o a les seves ciutats, no?
I això és una cosa que jo crec que té fàcil solució, perquè amb la tecnologia que existeix seria molt fàcil veure qui reclama i qui no reclama segons quins esdeveniments, com deies, ja poden ser de caire cultural, esportiu o d'altra mena. El que sí que sembla d'alguna manera que s'està enquistant és el fet de que vulguem tindre una sèrie d'esdeveniments ja marcats al calendari i que després resulti que aquests esdeveniments es facin amb unes dates molt concretes i amb uns espais molt concrets. Jo crec que hi ha suficientment lloc per tothom, hi ha suficientment lloc per poder ubicar aquest tipus d'esdeveniments i que afectin més o menys depèn de qui elabora el circuit. Bé, resumint, jo crec que Tarragona necessita aquests events. Jo crec que els organitzadors han de treballar conjuntament amb la societat i amb la ciutadania colze a colze i no, en aquest cas, imposar en aquest cas criteris, i la ciutadania hem de ser una mica més impulsadors de vendre la nostra ciutat, de ser capaços de lluir la nostra ciutat, que està molt bonica i que realment ens agrada que tothom la vegi, que tothom participi en aquests actes. Bé, el que dèiem abans, la ciutat és molt bonica i té recursos suficients per poder exposar i vendre internacionalment la seva imatge, però això no vol dir que venem asfalt i venem edificis. O sigui, hi ha zones històriques que tenen un impacte, hi ha zones on hi ha el que és el Mediterrani, que es pot veure fàcilment, i el que hem de veure és el retorn, els impactes que té cada una d'aquestes accions. I, per exemple, la Vuelta a Espanya, doncs es va finalitzar al port de Tarragona i no passava res, i amb la resta no passa. Bé, Òscar, ara el segon tema, i en aquest cas crec que una mica més crític, no? La licitació de les obres en l'àmbit de l'Ajuntament i en especial en aquest cas amb la teulada a la coberta de la Casa Consistorial. Bé, com a introducció direm, no?, que licitacions en tenim durant tot l'any, són actes, diguéssim, de legalització d'intervencions de diferents empreses per poder assumir el que són aquestes intervencions o els concursos públics, però ens donem compte, doncs, que s'emeten concursos i que resulta que queden deserts. Aquí hi ha un treball tècnic, un treball de l'Ajuntament que hauria de ser molt més concís i molt més, diguéssim, cara a la realitat dels comerços o dels sectors, no? Bé, des de fa 2 anys, amb el canvi de la llei de contractació d'obra pública, la veritat és que tant, en aquest cas, administracions, totes elles, més les empreses derivades de la pròpia administració, estan obligades en aquest cas per imports, per trams i en funció de la importància a treure aquestes licitacions, no? La veritat és que aquestes empreses, la gran majoria s'han dotat d'agents externs per poder-les treure, però hi ha algunes que encara no ho han fet amb la suficient habilitat. Bueno, tenim aquest tipus d'obligacions, no?, que la llei marca el que els ajuntaments han de fer, i tenim inclús períodes de pagaments, no?, que són a 30 dies, i aquestes eines que es van estipular de manera ja, diguéssim, estricta, però resulta després que tenim l'obligació de fer unes reserves pressupostàries i després tenim l'obligació d'emetre uns concursos que compleixin amb la normativa, és a dir, que hi hagi uns preus fixos, que siguin uns preus de mercat, que a més garanteixin que els convenis col·lectius dels diferents implicats o de diferents treballadors també siguin acomplerts i que, a més, d'alguna manera, doncs, que segueixin uns règims completament legals i marcats per l'administració. Si això no es compleix i si això deriva en errors, això el que fa és dilata molt més les accions i ens trobem amb problemes de que no es resolvem el que tenim al dia a dia i el que se'ns cauen als edificis, no? Bé, la situació és molt fàcil, no? Darrere d'aquest canvi de normativa, la veritat és que les administracions, algunes amb els seus propis tècnics, amb altres amb tècnics externs, s'han dotat en aquest cas per treure aquestes licitacions. A on està el criteri que jo crec que en algun lloc falta, no? Al final són criteris, les licitacions funcionen per una part tècnica i una part econòmica. La part tècnica, indubtablement, han de ser capaços de trobar, en aquest cas, que no tot sigui un tema de preu, sinó que sigui a nivell de trobar aquest equilibri. Aquí és on jo reclamo, en aquest cas, aquesta diferenciació, no? Quan
governa un partit o governa un altre, jo crec que haurien de canviar aquests criteris, criteris tècnics. Criteris tècnics em refereixo a que les empreses no siguin empreses explotadores, que al final l'únic que fan és una baixada i que al final l'únic que s'emporten és un contracte a nivell merament de preu, en el qual possiblement la qualitat és el de menys i el servei encara menys. Sí, és el que dèiem a banda, no? O sigui, si parlem de criteris, el que hauria de fixar-se no és només un criteri de valor econòmic, sinó un criteri de valor de quin és el resultat d'aquella actuació o d'aquella reforma, no? Resulta que tenim un ajuntament on gran part del patrimoni està malmès i amb manca de manteniment. En algun cas, com el que ens cita avui, que és el tema de la coberta de la casa consistorial, doncs en perill i tot greu de que caigui, no? I això ha passat amb molts dels equipaments municipals. Necessitem urgentment solucions, i les solucions han de passar per unes vies legals, administratives, que estan pautades. Si això no es fa bé a la primera o a la segona, tenim un problema que genera un altre problema, que genera un altre problema, que genera un altre problema, i no resolem mai el que és urgent. I l'urgent és arreglar, doncs, aquests equipaments perquè tothom pugui tindre ús i que es puguin fer servir perquè la ciutadania tingui garantits els seus deures i els seus drets, no? Sí, el que ha passat ara mateix en la teulada de la casa consistorial jo crec que és molt greu perquè realment, bueno, les condicions possiblement no eren les més adequades, les empreses pues, no hem sabut tocar econòmicament aquest abast i que al final quedi deserta. Però al final, torno a repetir, el que quedi deserta amb una empresa privada, això seria motiu de sanció, segurament, perquè indudablement hi haurà un endarreriment i hi haurà un problema i que pot ocasionar, com bé deies, alguna altra catàstrofe que no voldrien que fes. No? És veritat que al final aquestes penalitzacions a la vida pública no n'hi ha, a nivell polític tampoc s'exigeix o no s'ha volgut exigir el perquè d'aquesta desertització d'aquest préstec que segurament s'havia demanat o d'aquests recursos propis, i al final, pues, com sempre passa amb aquesta ciutat i segurament amb altres, pues, que no passa res, aquí queda i se quedarà desert. Sí, passa el que no passa res, i això és un greu problema, perquè resulta que el que hauria de ser de tots i preocupar de manera prioritària passa a ser de ningú, i com que no passa res, com que no hi ha cap sanció, ens dilatem amb el problema i seguim amb el problema enquistat en el mateix lloc que tenim en un inici. O sigui, fem una actuació completament urgent perquè és necessària i resulta que no donem la solució perquè no compleix amb l'apartat tècnic o l'apartat econòmic, i les empreses tampoc no poden assumir aquests costos. Me preocupa que l'últim ple de l'Ajuntament de Tarragona, a pesar de que va durar 7 o 8 hores i alguns el vam escoltar, encara que fossis a trossos, me preocupa que al final una de les coses que més greu va ser el tema d'un modificatiu de crèdit, en aquest cas per intentar traspassar uns calés de serveis, en aquest cas a l'Ajuntament. Jo crec que això molts cops ve per la, en aquest cas, com s'escanya amb uns pressupostos perquè se l'enduguin empreses privades que segurament no tenen cap valor a l'hora de fer alguna cosa més per la ciutat.